escalons. Els escalons no tenen igual. Això el Delta què pots fer, això que t'han negat? Destruir tot. Matar-te. On està el maricón? Ei, per què l'ha frenat? Ah, perquè baixa, ja. Tiré de ara, no? Però sé que és impossible, eh? Llavors ja no... Raga igual que el puig de Montó. Ei, pendent de la jugada, eh? Ves radiant el partit. No, joder, este le compra yo y no venía. L'americà que li està dient que no ho fa massa, xaval. Serà del meu equip. No, li està dient això. Mira, mira com ho mira, no? Sense conya, està pendent d'ella, eh? Sense conya. Ei, Adam, pilota! Ets Adam, pilota! Ets Adam, pilota! Ets Adam, parlant d'Adam, Adam, ja ho tens. Ja se'n va, ja se'n va. Aconseguir el títol europeu i anar aprenent, anar-te fent gran en aquesta difícil disciplina. Sí, sí, jo crec que anar aprenent, anar pujant en un futur que... Iuhu! Déu-n'hi-do, eh? Això és el pas del test, el noi. Un fort aplaudiment per en Marc Freixa. Gràcies! Un senyor que ha estat campió d'Espanya júnior. Vol ser campió del món. Adam Braga! Sí, la temporada està molt difícil perquè va estar molt difícil, no? I al final de la temporada
però escolta'm una cosa, els rivals mos ho han posat molt difícil, però nosaltres els hem guanyat. Ja, però senyor, no ho fiquem. L'objectiu de l'any que ve? L'objectiu de l'any que ve és fer un bon moment a la Cambra d'Europa i el Cambra d'Espanya. Molt bé, un fort aplaudiment per l'Adam, campió d'Espanya i júnior. Tanquem una mica el capítol nacional, però no tanquem el capítol de casa, i és que som tants i estem en tants països que això s'estén. Això va amb els quartos. I és que hem d'explicar, per exemple, que el senyor que ha guanyat el campionat grec de trial i que es diu John Sotirkos, doncs pilotava una gasgas i tant que sí, rebrà el...